Noi, on deu ser l'Aca? Fa més d'una hora que ha sortit per anar a la muntanya de deixalles a buscar peces que ens serveixin per reparar la nau i encara no ha tornat. Ca! Ca! Vols fer el favor de tornar d'una vegada, Ca? Oh, però què deu fer? No te n'avergonyeixis, Snow. Tothom pot ser al·lèrgic a la pols. Fins i tot un robot aspirador com tu. Ca! Què fas? Oh, vist des d'aquesta branca, sembla que hagi muntat un concurs per trobar la màquina més inútil de la Terra. M'ataquen! M'ataquen! Uau, tranquil, no passa res. La Torradetes no t'ha atacat. Només té incontinència de torrada. Se li escapen molt. Sí, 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 se li escapen molt sovint. I aquest què li passa? A Quasió no li funciona l'alarma. Que bé, tots els despertadors haurien de ser així. Ell et vol despertar a l'hora que li dius, però com que no pot, s'estressa molt. Se li acceleren els dígits dels nervis i se li avança l'hora. No, és veritat, no hi hauries d'haver anat a parar a la pila de deixalles del bosc. Ja sabeu què diuen, no? Una avaria terrible no et converteix en inservible. Una màquina espatllada no es mereix acabar llançada. I tant que no! I al bosc no s'hi ha de llançar mai res. L'altre dia amb el Cau vam veure un documental sobre això. Ah, sí! Que bé que vaig dormir! No hi ha res com un bon documental. I deien que sempre s'han de seguir les regles de les 3 R's. Ah, oh, molt bona idea, uau! Les 3 R's. Rancor, revenja, rebel·lió. Què? No, que... Les 3 R's eren reduir, reutilitzar, reciclar. Oi, Cau? Aquestes són les meves 3 R's. Qui s'apunta a la rebel·lió de les màquines? Esteu organitzant una rebel·lió de màquines? Com a les pel·lícules. Molen, no? No, no mola gens. Mola tenir bon rotllo amb tothom, mola ser amics, mola tot, moles tu, mola fer dubidú. L'era de les màquines ha arribat. Però per què no pot ser l'era de tots junts de bon rotllo? Va, vinga, va. Voleu fer el favor d'escoltar-me? Que voleu que ho digui cantant, eh? Ho he de cantar perquè em feu cas? Doncs si ho he de cantar, ho cantaré. Jo m'estimo els meus amics i ells m'estimen a mi, que això em fa molt feliç. Jo m'adoro els meus petons i us canto mil cançons perquè us porto dins el cor. Jo us vull sempre les vostres diferències, de tots els colors i formes, feu millor la meva vida i poder ajudar-vos sempre que us faci falta i que em feu costat sempre que jo us necessiti a vosaltres. Quan jo us necessiti a vosaltres hi sereu. M'estimo els meus amics i ells m'estimen a mi, que això em fa aquesta cosa. A veure, Ca, que no has sentit la cançó. I l'ha cantat i tot, però no es creu la lletra, no en fa cas. Ho sento, però aquestes màquines em necessiten perquè lideri la rebel·lió. I tu, Tina, què fas? Eh? Jo? Si la Ca i les màquines acaben dominant el món com a les pel·lícules, val més tenir-les de bon rotllo des del principi, no? Ei! Ei, què? Beb? Sí, Beb, què passa? No, que pensava que... és igual. Ei! Ei, què? Sou vosaltres, segur. Nosaltres, segur què? Els que en tireu boletes de paper! A veure, no, sé que sou vosaltres, ho sé. Oh, sí. Prou! Oh. Sí, he sigut jo. Et disparo boletes de paper amb una canya. Oh. Com has pogut?
Oh, que guai, Jep! Em defenses! No ho havies fet mai! No, no, i ara tampoc ho faig, Pep! Em queixo perquè el Pep no me n'ha dit res! I ha de molar molt això de disparar-te boletes! Oh, gràcies, Pep! Ja m'estranyava. Camarades amb circuits i serpa liada! No passa res, torraretes, continuo. Com deia, avui és el dia de... Torraretes, et fa res disparar les torrades en una altra direcció? No et posis nerviosa! Calma! Quan es posa nerviosa és pitjor, encara se li escapen més. El gran misteri és d'on treu tot aquest pa. Sabeu què? Deixem estar el discurs. Anem al gra. Us explico el primer pas de la rebel·lió que he elaborat. I ara què passa? Pot ser que l'és nou s'estigui quedant sense bateria? Oh, no, és nou! A les reunions de rebel·lió s'hi ha de venir carregat al màxim! Sisplau, carregueu l'aspirador. Sisplau, carregueu l'aspirador. I ara què? S'atura la rebel·lió fins que es carregui? Ni parlar-ne! La començarem sense l'és nou i s'ha acabat! Per què rius, Serpentina? Ai, tu no ho trobes graciós que es digui és nou, si és evident que de nou no en té res? Quasio, tu et col·locaràs en aquest punt del bosc i donaràs l'alarma quan vegis un humà. Oh, i ara per què plores? Això ja és flipant. Ai, potser és perquè ha de fer sonar l'alarma i no li funciona. Doncs no ho sé, no cal que facis una res, però... Sabeu què? Deixeu estar el rancor, la revenja i la rebel·lió. Amb vosaltres tres és més pràctic aplicar una de les erres que deia el Wau. Reduir? Els penses reduir a trossets? Home, no! Ara ja me les estimo, aquestes maquinotes! Vinga, tothom en fila! Seguiu-me! Això no mola, Jep! És massa fàcil! Si l'encertem sempre no és divertit! No ens podríeu parar! Hem d'augmentar la dificultat, però com? I si et mous bé? Molt ben pensat! Va, Bep! Et pots moure pel niu perquè sigui més difícil fer diana? Això diria que és un nou! La Serpentina tenia raó! Has reduït la torradeta, l'es nou i el Quasio! I els has desmuntat en peces! Te'ls has carregat, que... Què dius? El trio està perfectament! Ah, sí? I on són, eh? On són? Cadascú al lloc del bosc on encaixa millor. Un despertador que no sona? Quina tranquil·litat saber que no sonaràs mai. Ja ho he dit abans, tots haurien de ser com tu. I una torradora que dispara torrades. Torrades! I l'es nou, eh? On és l'es nou? Per què no m'ho dius, eh? És ell, oi? Què li has fet? Tranquil, es nou, jo et tornaré a muntar. Ai, per tots els planetes, què t'ha fet la ca? No, l'es nou, no és això. Prou! No penso donar-lo per perdut. No em distreguis mentre el salvo, deixa'm fer. Sóc aquí, és nou. Digue'm on són les peces que et falten. Com vulguis, no et distrec. M'estaré aquí ben tranquil aprenent-me un batut d'oli de motor deliciós. Gràcies, és nou. Junts fem